Santíssima Trinitat, Pare, Fill i Esperit Sant, tres persones distintes i un sol Déu veritable. Jo, Jacob Arran, juro no abandonar la meva bandera fins a haver perdut la darrera gota de la meva sang, en defensa de la sacra, cesària, catòlica i reial majestat, del rei nostre senyor i del fidelíssim Principat de Catalunya. Ara! En nom de la Santíssima Trinitat, Pare, Fill i Esperit Sant, tres persones distintes i un sol Déu veritable, jo, Eduard Raunó, juro abandonar la meva bandera fins a haver perdut la darrera gota de la meva sang en defensa de la sacra, cesària catòlica, reial majestat del nostre Senyor i del fidelíssim Principat de Catalunya. Ara! Soldat Hans Zimmer! Ara! En nom de la Santíssima Trinitat, Pare, Fill i Esperit Sant, tres persones distintes i un sol Déu veritable, jo, Hans Zimmer, juro no abandonar la meva bandera fins a haver perdut la darrera gota de sang en defensa de la sacra, cesària catòlica, majestat, del rei nostre Senyor, de la família de Trinitat de Catalunya. Ara! Soldat Hans Griff! En nom de la Santíssima Trinitat, Pare, Fill i Esperit Sant, tres persones distintes i un sol Déu veritable, jo, Hans Griff, juro no abandonar la meva bandera fins a haver perdut la darrera gota de la meva sang, en defensa de la sacra, cesària, catòlica, reial majestat, el rei nostre senyor i del fidelíssim Principat de Catalunya. Ara! Cirurgià major Cornelius Boban! Ara! En nom de la Santíssima Trinitat, Pare, Fill i Esperit Sant, tres persones distintes i un sol Déu veritable, jo, Cornelius Boban, juro no abandonar la meva bandera fins a haver perdut la darrera gota de la meva sang, en defensa de la sacra, cesària, catòlica, reial majestat, el rei nostre senyor i del fidelíssim Principat de Catalunya. Ara! Passeu la mà dreta, passeu l'altra mà sobre la bandera, combatiu amb mi. En nom de la Santíssima Trinitat, Pare, Fill i Esperit Sant, tres persones diverses i un sol Déu veritable, juro no abandonar la meva bandera fins a vessar la darrera gota de sang en defensa de la sacra, cesària, catòlica, reial majestat del rei nostre senyor i del fidelíssim Principat de Catalunya.